Pues precisament perquè, com deia el company representant avui, pues és allò que és una cosa que dius, ho vas deixant, ho vas deixant, ho vas deixant, i la veritat és que la UOC te facilita, diguéssim, aquesta que puguis treballar i al mateix temps estudiar, no? I és un gran avantatge respecte d'altres universitats. És el principal que vaig veure, que és allò que dius, estudies al teu ritme, te pots connectar a qualsevol hora, a qualsevol moment, des de qualsevol lloc, i això pels que treballem és un gran avantatge. I això m'ha permès, pues, amb molt esforç, amb moltes packs, pues, intentar anar pum, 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 mica en mica i acabar. I com diia, moltes vegades te reenganxes. Ara estic fent el que és el grau d'AD i és una cosa que dius, bueno, ja que estàs de carreron, continues. El meu dia a dia és estressant, com qualsevol que treballa i més a més estudies, pues ho és, no? Però sobretot és molta disciplina, és dir, jo agafo i dic, de dilluns a divendres, pues estudio i treballo, i el cap de setmana me dedico per mi, i dic, descanses, però és disciplina dia a dia, si són les 10 de la nit i arribes a casa, estàs cansat, però dius, va, t'hi has de ficar, ni que sigui una horeta, un ràtio, perquè això al final tindrà el seu resultat, no? I és disciplina sobretot. Pues el que passa que a vegades costa compaginar, no? Perquè tens per un costat el que és la gran facilitat de poder treballar tu al teu ritme, de vegades quan tens algun fòrum, algun debat, doncs clar, t'has d'obligar a dir, hòstia, tens aquests dies i aquestes hores per poder coincidir, no? Però sempre és enriquidor, evidentment. Una de les coses que té el que és el campus és això, que puguis compartir diferents punts de vista o opinions, perquè si no al final seria, doncs, estudiar-te uns apunts pràcticament i no fer res més. Vaig accedir per recomanació, diguéssim, d'amics, i la veritat és que amb tothom que puc i li dic, per exemple, amb això ho parlaven, no? Ell ho té de la carrera presencial, però no la té acabada, i dius, hòstia, doncs fes-ho, perquè és allò que dius, no cal que ho feies ni en un any ni en dos, sinó és la llibertat aquesta que tu tens de dir, hòstia, doncs mira, ho vas fent mica en mica, no hi ha cap pressa. És totalment recomanable. Des de tot arreu i des d'on puc, perquè a vegades sí que has de viatjar i dius, doncs mira, te'n vas a dormir, estàs a l'hotel i te connectes allà. Estàs a casa, te connectes a casa. A vegades a la feina i dius, hòstia, la tinc que entregar avui, m'he quedat 10 minuts més o el que sigui, i des de la feina també. O sigui, que des d'allà on sigui. I és una de les grans avantatges que té. Precisament que no és allò que dius, t'obligues a anar a una classe en una hora, un dia, sinó que és allò que dius, té una versatilitat de dir, me connecto des d'allà on vulgui i quan vulgui. I això és una de les grans, diguéssim, coses que fa sobretot molt recomanable la Universitat de la UOC.